No es causa gran sorpresa veure tanta fe en aquest temps, va dir Jaume I mentre cavalcava. En vida mai trobàrem una ciutat amb tants campanars i tan alts. Jaume I es referia als gratacels que inundaven Benidorm i que es veien des d'una de les carreteres que travessava la Marina Baixa. Havien passat unes quantes hores des de l'incident de Dénia i no havien tornat a saber res d'aquella vellea del foc zombi. La fallera Calavera, esgotada i confosa després de la seva transformació, no va voler contestar al comentari de Jaume I. Per més que ho intentara, un cadàver del segle XIII no podria adaptar-se al tercer mil·lenni en pocs dies. Pocs dies! Ella esperava que aquella estranya expedició no durara molt més que això. Volia arribar a Alacant, trobar la cinta i descobrir la veritat. I ho volia ja. Era una zombi impacient. No gestionava bé les incerteses. I aquells dies d'espera estaven acabant de rematar-la. Per si fora poc, la Delicà li havia explicat el que havia ocorregut a Dénia. La fallera estava avergonyida i atacada pel desfici. No entenia com havia pogut descontrolar-se d'aquella manera. Ni tan sols les borratxeres d'aigua de València al casal li havien alliberat uns desitjos tan primaris. D'altra banda, la llacuna mental que patia, que li impedia recordar el succés, encara la pertorbava més. Va intentar no torturar-se amb aquells pensaments, però la conversa dels seus companys, per variar, no li interessava gens ni miqueta. En certa manera, la situació amb la Delicà i Jaume I li recordava l'escola, quan es feia amiga dels inadaptats perquè sentia llàstima per ells, però després havia d'aguantar els diàlegs plomissos d'aquells friquis marginats. Ben mirat i de cara a la població viva, ella ara no era més que això. Una friqui lletja, de cabells greixosos i aspecte brut, que ni tan sols tenia la capacitat de respirar. La fallera Calavera ho veia tot cada vegada més fosc. I no només perquè l'angoixa s'estava apoderant d'ella, al més pur estil Delicà de Gandia, sinó perquè la nit estava a punt de caure. Per sort, les indicacions asseguraven que estaven arribant a la seva destinació. Jaume I va començar a queixar-se. El rei desconfiava d'aquell territori, ja que com a monarca no l'havia conquerit en vida. Però la fallera va insistir que continuaren, atreta per les llums dels edificis, que ja dibuixaven la silueta del castell de Santa Bàrbara. Van descendir per uns tossals, i quan la fallera ja veia a tocar el seu objectiu, un gran obstacle es va interposar en el camí. A l'entrada d'Alacant des del nord, un mur alt i sòlid barrava el pas als viatgers. A tots els va sorprendre la presència d'aquella barrera, especialment a la fallera, que no recordava que la ciutat estiguera emmurallada. Es van dirigir a l'accés, una espècie de peatge, amb una robusta porta metàl·lica. A través d'un foradet, una veu sense rostre els va començar a fer preguntes, similars al qüestionari que havia intentat dur a terme la vellea del foc. Semblava, doncs, que aquella paranoia del cantó independent d'Alacant era certa. Territoris que se segregaven, televisions públiques tancades... La fallera estava corpresa de veure tots els canvis que s'havien produït en només un any d'absència. I el que encara era més esfereïdor, a ningú semblava importar-li, ni poc ni gens. La veu va obligar-los a respondre preguntes, la majoria absurdes, per assegurar-se que aquells viatgers del nord no causarien la destrucció de la capital del cantó. L'última pregunta, però, va ser la més difícil de contestar. Contrasenya? Els tres zombis es van mirar, perplexos. De veritat necessitaven una paraula clau per accedir a la ciutat? Si no coneixeu la contrasenya és que no sou dignes de visitar Alacant, va concloure la veu. És clar que la coneixem, va respondre la fallera, aparentment confiada. Les xicones de Xixona s'han comprat una romana per pesar-se les mamelles dos voltes a la setmana. Es va fer un silenci. La fallera no en tenia ni idea, però havia decidit improvisar. Coneixia des de feia anys la cançó de la manta al coll, típica d'Alacant, i va pensar que aquell vers era tan grotesc com la situació en què es trobaven. Així que havia provat sort. La contrasenya és incorrecta,
Bona nit. No hi va haver cap altra reacció. A la fallera li va caure el món als peus. Va començar a donar colps amb còlera contra la porta metàl·lica, únic accés d'aquella enorme muralla. Però va ser inútil. Els centenars de quilòmetres que havia recorregut, acompanyada d'aquell parell de morts amb incontinència verbal, no havien servit per res. Detestava perdre el temps, ho odiava sense remei. El mal humor es va anar apoderant de cada òrgan putrefacte del seu cos. No entenia per què un cadàver havia de tindre sentiments. En vida, sempre havien pintat els zombis com a personatges sense emocions. Però ella era una morta que sentia els mateixos maldecaps que els humans amb cor. És que no li tocaria mai descansar. Va decidir no tornar a pujar al cavall i de manera unilateral es va dirigir cap a una pinada que hi havia a prop. Els altres dos van seguir-la amb cautela, temorosos d'un altre canvi d'humor sobtat. En arribar al xicotet bosc, la fallera es va acostar a la Delicà, que s'estava prenent un diazepam i sense ni tan sols demanar-li permís, li va furtar de la mà un parell de pastilles. Es va estirar i les va engolir amb ànsia. «Bona nit», va dir, malhumorada. La fallera Calavera va tancar els ulls, mentre Jaume I i la Delicà se la miraven perplexos. Només volia descansar i oblidar-se de tot. Amb sort, potser no es tornava a despertar mai més. La Delicà de Gandia tenia els ulls oberts com a plats. I havia identificat les poques estrelles que es veien al firmament. Havia comptat ovelletes zombis i havia repassat tots els proverbis medievals apresos. Però no hi havia manera de dormir-se. Així que es va posar dempeus per iniciar una ronda nocturna que matara l'avorriment. Va observar els seus companys. La fallera Calavera dormia profundament, afectada per aquells ansiolítics que l'havien deixat cau. Jaume I no necessitava ajuda. Ell hibernava sense interrupció en qualsevol circumstància. Envejosa, però resignada, va començar a caminar pel bosquet de pins. Mentre contemplava les urbanitzacions costaneres de Sant Joan d'Alacant i la contaminació lumínica que encara aquelles hores provocava la ciutat, va percebre una respiració. No eren els pulmons descompostos de Jaume I, ni els de la fallera. Aquelles inhalacions profundes eren entretallades, amb apnees constants i alguns roncs. Només algú amb problemes respiratoris o un bon refredat podia respirar així. Es va girar i, amagada entre uns matolls secs, va descobrir la vella del foc que havien trobat a Dénia. Com havia arribat fins allà? Havia estat seguint la colla des de l'incident al concurs de paelles? La morta dormia mentre una bombolla de moc s'unflava i es desunflava rítmicament. La gelatina que l'envoltava no havia desaparegut i pel seu cos anaven sorgint els objectes més insòlids. La Delicà sentia una gran curiositat per aquell material viscós que la xicona produïa, però alhora una forta aprensió. Al cap i a la fi, el refredat era el virus més contagiós del món. No volia haver de recórrer a xarops, vapors d'eucaliptus i centenars de remeis mèdics, que de ben segur necessitaria el seu delicadíssim sistema respiratori. Per això va decidir usar una sofisticada ferramenta que li saciara la curiositat. Un pal. Va agafar una branqueta que hi havia tirada al terra i estirant el braç amb cautela va tocar-li el moc que li cobria el rostre, intentant no despertar-la. El pal era prou llarg per a no haver d'entrar en el radi de microbis que segurament aquell cadàver acumulava. Va percebre la viscositat de la gelatina, però quan va voler retirar la branca, una força li ho va impedir. La substància era massa apegalosa. Va començar a estirar el pal amb força, però no hi havia manera. Aquell tros de fusta estava fortament enganxat a la galta de la vella. De sobte, els ulls de la zombi d'Alacant es van obrir de bat a bat. Els iris marrons dibuixaven una mirada intensa i amenaçadora. I mentre s'incorporava, la vella va cridar sota l'influx d'un cabreig monumental. «Què has fet, estúpida anorèctica?» «Perdona'm», va suplicar la Delicà amb un fort sentiment de culpa. «T'ajudaré a llevar-te el pal, si em deixes». «No t'acostes, desgraciada! No em toques!» La vella va fer dues passes arrere,
per tractar de protegir-se d'aquella donzella que li havia amargat la nit. Va moure el cap amb violència, intentant que el pal es desprenguera sense tocar-lo. Però no hi havia manera. La branqueta estava adherida al rostre i, per desgràcia, formava ja part de l'inventari de coses que el cos acumulava. Quina credibilitat tenia ara, com a representant de les festes d'Alacant? Si de la seua preciosa cara emergia un tros de fusta de 70 centímetres. N'estava farta de la desgràcia que arrossegava. Necessitaria tallar aquella situació de socarrel. Nyas! Just en aquell instant, una espasa afilada va aparèixer del no-res i va partir el pal en dos. Amb una precisió mil·limètrica, l'arma blanca havia segat la branca i li havia deixat només una part insignificant de fusta adherida a la galta. L'heroi que amb tanta perícia l'havia ajudat no era un altre que Jaume I. El rei s'havia despertat amb els crits de la vellea i havia acudit a ajudar-la. Però el favor no era de bades. «Nos plau ajudar-vos, donzella», va dir Jaume I educat. «Nos esperem que sabreu compensar-nos com Déu mana». La delicava pensar, per un moment, que el rei volia seduir també aquell personatge repugnant. Però el cavaller no va tardar a fer un aclariment. «Tenim gran estima per la fermosa fallera, i pot ser que sentim amor per ella. Més sabem que ara sa gran preocupació és arribar a la ciutat d'Alacant. I com a alacantina, estem segur que vos podreu ajudar-nos a entrar en aquesta noble població». «Estàs tarat si penses que vos ajudaré. Ixa friqui escarrancida m'ha pegat un pal a la cara», va respondre la vellea, assenyalant la Dèlica amb menyspreu. «Estem segurs que no hi ha maldat en les actuacions de la Dèlica. I també sabem de ben cert que vos no voldreu que ningú conega vostre trist problema. Hem observat que tot lo que vos toca queda aferrat a vostre cos per sempre més. Jaume I tenia una manera molt elegant de fer xantatge. El rei no sabia l'origen del mal de la vellea, però no calia ser policia autonòmic per esbrinar el que li passava. La zombi d'Alacant estava emprenyada, però alhora avergonyida perquè havien descobert el seu punt feble, aquella estranya maledicció que provocava que tot el que tocava se li quedara enganxat per sempre. A la nit no va quedar molt clar si els ajudaria, però al matí següent, i sense donar cap explicació a la fallera, la vellea va aparèixer a la pinada. Malhumorada i quasi sense dirigir-los la paraula, l'alacantina els va conduir novament a la porta de la ciutat. «Punyetera València, Alacant independència», va dir, solemne, acostant-se al foradet des d'on el dia anterior havia sonat aquella veu. La contrasenya era correcta. A l'acte, la porta es va obrir de manera aparatosa. La fallera no entenia res. Per què aquell cadàver estúpid i llefiscós els havia ajudat sense més ni més? No se'n refiava ni un pèl, però no pensava desaprofitar aquella oportunitat. Sense dubtar-ho, va creuar el llindar amb rapidesa. Havia arribat per fi a la seua destinació. El mal humor que acumulava va començar a dissoldre's i una sensació de triomf la va recórrer des dels peus fins a la pinta que li aguantava els monyos. Ara només calia trobar els estudis de la televisió per a descobrir, per fi, la veritat de la seua mort. Els quatre zombis van accedir al centre de la ciutat per darrere del castell de Santa Bàrbara. El trajecte no va ser llarg, però a la fallera se li va fer etern tenint en compte els silencis incòmodes que dominaven el passeig. Era insòlid, però la Delicà estava callada, ara sí, com una morta. La de Gandia encara se sentia culpable per l'afer del pal, i la presència de la vellea la incomodava. Al cap i a la fi, aquella zombi viscosa que no es reconeixia com a tal patia un turment terrible. Qualsevol de les preocupacions que atabalaven la Dèlica semblaven una minúcia al costat dels problemes de la vellea. Com havia de ser el dia a dia sense poder tocar mai res ni ningú? Quina classe de vida de mort era aquella? La fallera, en un exercici de contenció admirable, tampoc va fer cap comentari.
Les dues mortes, engalanades amb els seus respectius vestits folclòrics, es mantenien en silenci, sense entrecreuar-se ni un sol insult. Van acabar de rodejar el castell que presidia la ciutat, fins que davant seu es va obrir una de les avingudes principals, Alfons el Savi. La via, però, presentava un aspecte poc habitual. No hi passava cap cotxe, i el rebombori del carrer havia estat substituït per una sinistra absència de vianants. Al fons, unes comportes grogues que tancaven l'accés a la plaça dels Estels cridaven l'atenció. Aquelles barreres metàl·liques ocultaven maquinària pesant. Una grua i una pala gegantina estaven treballant a la rotonda, com si les obres del tramvia subterrani encara no hagueren acabat. La fallera va alçar una cella, desconfiant de la situació. Un mal presagi la va envair quan es va adonar que, en efecte, ni una sola persona caminava per la ciutat. Però no va tindre temps de reaccionar. Un soroll de ferro rovellat va anunciar que les portes de la plaça s'estaven obrint. I abans que tinguera temps de dir ni pruna, les tanques van alliberar uns vapors perfumats que van envair de punta a punta l'avinguda. Com l'ona expansiva d'una bomba nuclear, una ventada d'olor de caldo va arrasar-ho tot. A la plaça dels Estels s'estava cuinant. S'estava preparant un plat colossal. I no era un altre que una autèntica paella valenciana, la paella més gran de la història. Colpejada per aquell perfum seductor, la fallera Calavera va quedar paralitzada. Era una olor tan intensa i tan omnipresent que les poques neurones que el seu cervell moribund tenia connectades van deixar de funcionar. De fet, el xoc brutal la va fer caure a terra davant dels crits de preocupació de la delicada Gandia. La fallera estava inconscient, estirada enmig d'Alfons el Savi. Va ser aleshores quan el procés es va iniciar. La falda del vestit va perdre la rigidesa habitual i la tela, estampada en flors de colors llampants, va començar a inundar tota l'avinguda. De manera inexplicable, el teixit creixia sense aturar-se, amb ganes d'ocupar tot el quitrà negre de la calçada. Es va crear una falda d'un diàmetre de 10 metres i el cos de la fallera va quedar sepultat per la roba. Per què havia crescut el vestit amb aquella desmesura? Les preguntes dels presents prompte van tindre resposta. D'entre els teixits acolorits, un bony va començar a emergir. Ho feia de manera intermitent, com el cor d'un fetus que s'està gestant. Sense pressa, però sense pausa, la protuberància que amagava la roba va anar creixent. Primer va ser més gran que el cavall de Jaume I, després més alt que una de les palmeres de l'avinguda i finalment de la mateixa mida que el mercat central que presidia el carrer. El vestit ja no li venia gran i aquella falda exorbitant era perfecta per a la nova mida de la zombi. Efectivament, la fallera Calavera s'havia transformat en un tità cadàver. Ara sí que tenia una boca proporcional al plat deliciós que es disposava a devorar. «Creu al carrer, la xicalla!», cridava la geganta. «Replegant els trastos pa la falla!». Els versos del fallero, recitats amb fúria aleatòria, s'havien convertit ja en el senyal que presagiava la metamorfosi del personatge. Goliat en versió zombi del Túria, va iniciar el trajecte definitiu. Amb tres o quatre passes gegantines, la fallera ja havia arribat a la plaça dels Estels. Va olorar la paella que omplia la rotonda i amb la mirada perduda va comprovar els ingredients d'aquell arròs. Era senzillament perfecta. Tenia pollastre, conill i garrofó. No hi havia marisc, ni xoriço, ni cap invenció insòlita. L'oli usat era d'oliva de la millor qualitat. El foc s'havia encès amb llenya i l'olor era idèntica a la que feia quan cuinava la seva família. Mentrestant, els seus companys la seguien per sota, tractant d'evitar les basses de saliva que ara inundaven el carrer. Des de dalt d'un edifici, un personatge observava la situació fregant-se les mans. Era l'alcaldessa, que havia aconseguit apoderar-se del control d'Alacant per parar-li una trampa. Sobtada per la mida gegantina de la zombi, però alleugerida perquè l'ocurrència havia resultat, va felicitar l'assessor que havia dissenyat aquell pla perfecte. L'arròs estava cuinat seguint l'estricta recepta original de la paella, així que res no podia fallar.
Només restava que la fallera s'amorrara el plat que li estaven preparant i quan estiguera distreta engolint aquell banquet, pam! Un helicòpter l'atraparia amb una xarxa especial. Llavors la tancarien per sempre en una presó d'alta seguretat que s'apressaren a construir ja a l'illa de Tabarca. I mai més tornarien a saber res d'aquell monstre descarat. Era un pla dissenyat al mil·límetre, organitzat pel seguici d'assessors que havia fet de l'alcaldessa la política amb més èxit del món. Tenien al darrere una llista interminable d'encerts que confirmava la seua vàlua, un hipòdrom tematitzat en les festes de moros i cristians, l'òpera de la xata melindrera o el mític espot de Nadal que cada any promocionava la Casalla. Ara res no podia fallar. La fallera confirmava que havia caigut en el parany. Seguint la tradició rural, menjava l'arròs directament des de la paella i engolia el conill amb tanta ànsia que, si haguera estat viva, hauria patit una indigestió segura. La vellea del foc mirava tot l'espectacle des de la distància, fastiguejada per la falta de modals d'aquella morta gegantina. La delicà, per la seua banda, intentava contindre la histèria, però els fantasmes de l'angoixa li emboiraven el cervell sense deixar-la actuar. Va haver de ser Jaume I, qui, fent honor al seu malnom llegendari, va tractar de conquerir la situació. Primer va començar a cridar per rescatar la fallera d'aquella hipnosi, però no va tindre èxit. A continuació, va engrapar un tros de pollastre abellidor per captar l'atenció de la seva companya, però la morta el va ignorar per complet. Desesperat i amb el cor dividit, va idear una estratègia dolorosa, però probablement eficaç. A grans mals, grans remeis, es va dir a si mateix, mentre desenfundava l'espasa afilada. Li va clavar l'arma a la cama, sense pensar-s'ho dues vegades. La pell es va obrir, però no en va eixir ni una gota de sang. De fet, la fallera ni tan sols va emetre un gemec de dolor. Res no la despertava d'aquell embruix devorador. Les seues accions tenien menys efecte que una protesta de funcionaris sobre les polítiques de l'alcaldessa. Així que Jaume I, desesperat, no va tindre més remei que recórrer a la seua arma definitiva, l'oració. Just en el moment en què s'agenollava i iniciava una pregària medieval mirant al cel, un soroll provinent dels núvols va alertar el monarca. «L'horrat penat de ferro! Potser és nostra salvació!», va dir, mirant al firmament, mentre recordava l'animalet que l'havia ajudat en la conquesta de València. Jaume I es referia aquesta vegada a un helicòpter, un vehicle que, proveït d'una xarxa especial de dimensions titàniques, atraparia la fallera per desterrar-la per sempre a Tabarca. Si no s'afanyaven, ni la morta de València ni els companys que havien despertat amb ella sabrien mai què havia ocorregut en aquella super-hiper-mega-mascletà. I a la fallera Calavera l'esperaria una existència llastimosa, sense vida ni descans etern, en una illa àrida que la llarga mà de l'alcaldessa esborraria dels mapes per sempre. Jaume I ja no sabia què fer, i la vellea, no cal dir-ho, no pareixia molt disposada a col·laborar. A ella li importava un moniato el que li passara a aquella zombi del cap i casal. Al remat, la vellea ni estava morta ni era valenciana, o almenys això creia ella. La delicada Gandia, però, no volia donar-se per vençuda. El terror l'havia petrificat, encara que hi havia una cosa que sempre l'ajudava, les pastilles. Amb els dits més tremolosos que una falla en un dia ventós, va afanyar-se a buscar la caixa d'ansiolítics. Es disposava a omplir-se la boca de prou píndoles per afrontar aquell repte, però el pànic va paralitzar tots els òrgans del seu cos quan es va adonar d'una cosa. La caixa estava buida. No quedaven diazepams, ni lorazepams, ni tan sols una d'aquelles valerianes que mai li feien cap efecte. Les seues aliades l'havien abandonat per complet en la pitjor de les situacions. Se sentia tan despullada i acovardida que va pensar de tornar a Gandia per amagar-se a la tomba on havia intentat descansar durant segles. Però llavors es va fixar en la seua amiga gegant. La fallera Calavera l'havia despertat del seu insomni etern i havia donat un sentit a la seua segona existència. Volia ajudar-la, sentir que feia alguna cosa útil.
Volia creure que era més que una dama fràgil que s'ofegava en un got d'aigua. Així que, després de desfer-se de la caixa buida de tranquil·litzants, va trobar l'energia suficient per agafar un tros de llenya que hi havia a la vora de la paella i li'l va tirar al cap. No va encertar. Jo va tornar a intentar. El segon tronc va impactar directament a la cara, però la fallera mastodòntica continuava ignorant-la. L'helicòpter, per altra banda, es preparava per a utilitzar la xarxa letal. El temps s'acabava. La delicada no va desistir i va llançar un tercer tros de fusta que va rebotar contra el pit de la morta. Pràcticament ni s'havia immutat, però la fallera va notar aleshores una olor que la va pertorbar. Aquella llenya no desprenia la fragància adequada. Alguna cosa no encaixava. La zombi va deixar per un moment la bajoqueta que s'estava engolint i va acostar la cara plena d'arròs a un dels troncs. Va inhalar un instant i, decebuda, va lamentar-se. «Esta llenya no és de taronger i l'autèntica paella només es cuina amb llenya de taronger», va clamar desesperada. «És que ningú era capaç de respectar l'autèntic procediment? Ningú cuinava ja la paella com s'havia fet tota la vida?» Les conseqüències d'aquella heretgia inesperada foren instantànies i la metamorfosi es va revertir en un tres i no res. La fallera no només va recuperar les pupil·les i el seu aspecte fred i calmat, sinó que de seguida va reduir la seva estatura fins a la mida habitual. Ràpidament es va retirar del recipient i es va apartar de la plaça, intuint el que l'helicòpter es disposava a fer. La delicada va aplaudir amb espontaneïtat i, entendrida, va abraçar la fallera calavera. A la morta de València, aquella mostra d'afecte li va provocar una certa urticària, però va deixar-se fer. Jaume I no va tardar a unir-s'hi, aprofitant la situació per a palpar la pell sense vida d'aquelles dues senyoretes. Però les bones notícies van durar ben poc. Forces molt poderoses maldaven perquè la veritat no isquera a la llum i estaven disposades a fer el que calguera per aturar aquella investigació. Les autoritats que havien cobert d'ombra aquell dia de Sant Josep estaven personificades en una dona, l'alcaldessa. La dama vestida de roig va aparèixer entre el fum gris i el vapor que desprenia l'arròs. Ni tan sols aquells gasos despentinaven el seu cabell esculpit a la perfecció. L'expressió de la líder municipal, però, era molt diferent de la de la presentació d'un dels grans esdeveniments. Ara estava deformada per la còlera i la frustració. «Morta desagraïda! T'he preparat la paella més gran del món! Hem dedicat una partida sencera del pressupost a cuinar-te este plat deliciós! Milers de xiquets seguiran estudiant en barracons i els passadissos dels hospitals es mantindran plens de llits perquè la sanitat està saturada», deia amb gestos teatrals. «Tot perquè hem concentrat els recursos a servir-te un menú que s'amollara al teu paladar exigent. I així ens ho agraeixes? Eres una maleducada. S'han acabat els intents de seduir-te. M'és igual que estigues morta, perquè et remataré». Acabada l'esbroncada, l'alcaldessa va carregar contra la fallera. Va espentar la morta fins que va caure dins de la paella gegant, encara calenta. Però la zombi no sentia cremor i, enrabiada, va estirar el vestit de l'alcaldessa fins a fer-la caure també al recipient d'arròs. La líder municipal va cridar quan va començar a socarrar-se, però, malgrat el dolor, va colpejar la fallera, que estava estesa enmig de garrofons i cuixes de pollastre. Van forcejar durant un instant dins de la paella més gran del món. L'alcaldessa, amb un cos més voluminós, la guanyava en força i, per humiliar-la, li embotia la boca amb arròs, carn i verdures. «No volies paella, cadàver repugnant? Menja!», deia la política trastocada. Però la resistència de l'alcaldessa tenia un límit. De fet, feia uns minuts que s'estava cremant, ja que a sota del recipient, la llenya, que no era de taronger, continuava encesa. Aprofitant del dolor que sentia la contrincant, la fallera la va embestir, i per acabar la faena, li va mossegar la cara i li va arrencar un tros de pell. L'alcaldessa es va retorçar de dolor i va intentar defensar-se, però ja era massa tard.
Tenia les cames i els braços abrasits pel metall calent de la paella i de la cara li brollava un riu de sang que va inundar el recipient. Va intentar dir una última frase, però el cor se li va aturar abans. Tremolosa, la fallera va intentar baixar a la vorera de la plaça, nerviosa pel que acabava de fer. Va posar els peus sobre el quitrà de la calçada i al seu voltant es va anar acumulant l'oli d'oliva i la sang que li regalimava del vestit. Es va espolsar l'arròs que tenia al davantal i es va treure un tros de conill que li penjava dels monyos. Sense dirigir ni una paraula als seus companys, va rodejar la plaça dels Estels i va continuar avançant per l'avinguda de l'estació. No va voler girar-se per no veure el cadàver que hi havia deixat. Al cap i a la fi, era la primera vegada que cometia un assassinat.